què són les violències patriarcals, i és veritat que costa molt de definir. Al llarg de la jornada d'avui intentarem definir-les, però sobretot mostrar les que estan més invisibilitzades. La llei de violència de gènere és per dones que han tingut una relació sentimental, l'han tingut o la tenen. Llavors, el conveni d'Istanbul va més enllà i el que diu és indiferent de si tractem l'àmbit de relacions sentimentals, sinó que el que hem de posar el focus és que la dona pateix moltes desigualtats pel fet només de ser dona. Una treballadora interna és una persona que està treballant a una casa, cuidant persones en situació de gran dependència, que treballen tota la setmana i tenen 9-10 hores per poder descansar. Són dones que no desenvolupen la seva esfera relacional, la seva esfera afectiva sexual, que no tenen xarxa. I després, què diem? És que no participen. Sí que participen, però quan senten que són tractades com a persones. I també un polígon és un espai de seguretat i confort on es respecta en tot moment el criteri i voluntat de la víctima. Res justifica una agressió, ni les drogues, ni l'alcohol, ni la roba, ni si ballava provocativament. Hem de tenir en compte que una agressió és un abús de poder, no? És jo estic per sobre i et puc fer això. I també cal tenir clar, i sobretot en nosaltres a l'hora d'intervenir, que les persones agredides no són víctimes passives. Que tots i totes podem ser agressores perquè és subjectiu, no? Els límits els posa cadascú i cadascuna i hi ha moments en què podem molestar, no? Del Disney al porno sense passar per la realitat, i a partir d'aquí veiem una mica per què aquestes violències les normalitzem tant. Per nenes, evidentment, les princeses Disney les tenim superassumides. Evidentment, totes són superguapes, són superdèbils, perquè necessiten que algú les assalvi. Dependents, no sé, una paciència infinita, estan anys i anys amb una torre esperant que algú vingui, és increïble. Les dones del porno són les princeses desnudes. Què significa follar? Poseu al Google follar, és el que encuentran los niños de 8 años. I això ho heu de saber gestionar. Heu d'agafar i dir, vale, pues posem-nos a parlar de porno? Pues sí, si ens hem de posar a parlar de porno, en parlem. Aquestes jornades neixen amb el propòsit de recrear un espai de reflexió i debat sobre conceptes i continguts claus en la perspectiva de gènere. Doncs anem a mirar algunes de les preguntes que ens heu deixat aquí. Les llenço a l'aire, que contesti qui vulgui de les quatre. La primera que llegim, en els adolescents, com podem treballar pel trencament d'aquells patrons de repetició, tant pel que fa a l'abús com en relació a l'assumpció i normalització d'aquest? Més preguntes. Quin creieu que ha de ser el paper de l'home per trencar amb la desigualtat de gènere i la violència patriarcal? Una altra pregunta va en aquesta línia. Diu, quina diferència hi ha entre violència de gènere, violència patriarcal i violència contra la dona?